han seguit per aquesta presentació d'aquesta nit. Sigueu benvinguts a un país. M'ha dit el Màrius, has de dir que nosaltres som a un país, que això no és la sala 2 de Burgas, que això és el país de Barbària. A la porta no us han demanat passaports, no us han demanat acreditacions, però totes les persones que hi ha aquí són persones que estimeu les paraules, persones que ens reconeixem en la vora dels bons, que ens reconeixem per l'estimació per l'oratòria i naturalment pel joc, pel bon esperit. Totes les persones que estem aquí ens apleiem al voltant, però d'un individu singularíssim, d'un individu que és capaç d'arrossegar-nos, de portar-nos de la mà cap als indrets del joc, del descobriment, de la gresca, del lleure, de l'entreteniment. Un personatge singularíssim que podríem dir que és moltes coses, però que sobretot, sobretot, sobretot li agrada dir que n'és una. I d'aquesta una deriven totes les altres. Ell diu que és, per damunt de tot, un escriptor. Senyores i senyors. Silenci, gràcies. Senyores i senyors. Però no li deia ser aquell de cabaret que comença a fer aquella entrada fantàstica en allò. Ni sé cantar ni sé ballar ni sé moure damunt d'un escenari. Però sí sé dir, sisplau, un fort aplaudiment pel mag de les paraules, Màrius Serra. Màrius Serra, què més? I el Roig. Nascut a Barcelona. Quan? 1963, 1 de maig. I el treball. Una mica més endavant tindré millor. Saps què passa? Un pas endavant, jo cantava una mica. Natural de Barcelona, fill de...? Fill de Joaquim i Carme, naturals de la Segarra i de Torrent. Estudiant, eh? Estudiant, a Horta, salesians d'Horta durant molts anys. I ja els pares, també, també. Després filologia anglesa a la Universitat d'Iba Central. Títols universitaris? Soc llicenciat, com el licenciado Guillera, del Cervantes, en filologia anglo-germàniques, però això de germàniques és una exageració, jo sempre vaig fer anglès. Estat civil? Estat civil, tècnicament, casat. Ara pensava que diria tècnicament solter, eh? Doncs he pensat molt. Tècnicament casat i pràcticament? Casat. Professió? Escriptor. Però jo abans he dit que eres animista, no ho he dit però ho hauria pogut dir. Sí, en molts llocs m'ho diuen. Hi ha una cosa molt bonica que és quan et demanen, i això tu ho entendràs, què posem de Cairon? Les Caironites, que són aquells éssers que treballen a les teles, una màquina que es diu Cairon, i jo sempre em quedo així perquè em posen coses molt estranyes. Però aquests personatges que quan fas una entrevista, dius, avui teniu vosaltres Màrius Serra, escriptor, senyor Serra, llavors surt, Màrius Serra, escriptor, collons, ho acabes de dir, ho posen en aquell moment. En canvi, quan ja fa 5 minuts que ha començat l'entrevista, que potser hi arriba gent que estava fent zap i no sap on li parles, en el teu cas no seria l'impressió, perquè tu no saps qui ets, aleshores aniria bé que ho posés, si vols no ho posen. Hi ha una variant... Perdoni les Caironites i els Caironites del món. Però m'heu esperit crític els primers 30 segons de la presentació, ja. Jo li afegiré una cosa que és un esperit autocrític d'entrevistat, que és aquell Caironita que tu dius, el senyor Màrius Serra, llicenciat de Filologia Anglesa. I aleshores la primera pregunta et diu, voldria fer-li una precisió, senyor Puyol, soc llicenciat, però també vaig fer 3 cursos de màster i tinc aquest càrrec. Això t'ha passat. Moltes vegades. Jo no ho faig mai. Molt bé, Màrius. Escolta, jo crec que estem en família i tu pots dir la veritat. M'has demanat que vingui, però jo no sé res d'això que passarà aquí aquesta nit. Tu aniràs descobrint ells també, però tots, eh? Jo també una mica. Primera cosa que hem de fer és saber què punyeta fem aquí. Doncs a veure, aquí celebrem amb una colla d'amics aquest desè aniversari d'un dia de fa 10 anys enrere, quan el temps era temps. Tu estaves igual, t'he de dir, jo et veig. Però jo no em feia aquestes metges que em dicto ara i vam presentar un llibre que es deia Barbàlia sense el resultat de futbol aquest del 2-0 darrere, que per cert podria ser 3-1, eh, avui. Estic encantat que estigui una mica fònic. Aquesta va ser una presentació singularíssima. Ara podríem dir, quants de vosaltres éreu la presentació a la que ens estem referint aquí fa 10 anys? Podem aixecar la mà? 1, 2, 3, 4... No gaires, eh, no gaires, eh. Tinc un públic que renova.
Aquella va ser una presentació que fem una sala bastant, un espai acollidor, però la sala una mica freda. Sí, amb unes cortinotes allà darrere. Era el 27 de novembre. Era el FAT, si no recordo. Era el FAT, la sala plana, enorme, molt bonica, però molt gran. Som bastant grandots, eh? Estem recordant coses de fa 10 anys ja, com si parléssim, però és que... Mira, estem una mica nostàgics, eh? Miguel, no sé si pensa Miguel, el Sebastià és un crac. Aquí hi ha gent, una poden, sisplau, per la gent. Moltes gràcies, moltes gràcies. Ja tenim la música. Mira, mira. Verbàlia, de Màrius, un llibre enginyós i divertit, però també és un llibre